Figueres ha estat un dels punts on l'Assemblea Nacional Catalana ha volgut commemorar l'1 d'octubre. Ha estat un doble concert amb Ginestar i Xavi Sarrià a la plaça Catalunya. Elisenda Pelosier i Biel López s'han encarregat de donar la benvinguda als assistents en breus parlaments. I sabem que aquesta força que vam tenir l'1 d'octubre la vam tenir perquè poble mobilitzat, societat civil i institucions amb majories democràtiques van anar de la mà. En aquests moments no anem de la mà, no cal que ens enganyem, però hi tornarem a anar. I per tornar-hi a anar, la primera condició de totes és que hi torni a haver mobilització. L'ANC realitza diferents marxes aquest dissabte i es mobilitzarà diumenge a Barcelona des de 2:15 del matí.